Esta imatge és espectacular a primera vista. Un paisatge enllumenat i un cel resplendent sempre sorprenen. Però darrere la bellesa d'aquestes imatges s'amaga un important problema conegut com la contaminació lumínica. Es produeix quan s'emiteix una llum intensa cap al cel i en horaris inadequats. Genera efectes negatius en el medi ambient degut a l'alt consum energètic dels dispositius d'enllumenat. A més, algunes bombetes emeten un tipus de llum perjudicial per als certs vius nocturns. És també un factor negatiu la disminució de la visibilitat del cel. Els astrònoms són els que més noten la contaminació lumínica. Hoy día mucha gente todavía no se ha dado cuenta de la contaminación lumínica. Es un problema que nota antes alguien que realmente necesita oscuridad y posiblemente los astrónomos seamos los que más necesitamos la oscuridad. Tot i això, la contaminació lumínica és una de les poques problemàtiques mediambientals que té una solució rendible. Les xarxes d'enllumenat no contaminants que s'han provat a municipis espanyols ha demostrat que els consums energètics es redueixen entre un 25 i un 30% i també es redueix la factura energètica. Te ahorrarías muchísimo dinero, prácticamente pues, te podrías ahorrar incluso el 80% de la factura de la luz poniendo la iluminación adecuada. Hay iluminación de sobra. Per tal de donar una solució al problema de la contaminació lumínica, a València es va executar el projecte Colight. Impulsat per l'Ajuntament de València i la Unió Europea, el projecte es va centrar del 2004 al 2006 en corregir la contaminació lumínica al Parc Natural de l'Albufera. Científics de la Unitat de Zoologia de la Universitat de València van col·laborar en el projecte desenvolupant sistemes bioindicadors com són els insectes, probablement el grup animal més afectat per aquesta pertorbació. Amb el projecte Colight es demostra que la solució de la contaminació lumínica des del punt de vista tecnològic està superada. La iluminación hoy se puede regular y se puede modelizar a cada momento y además según las tareas que pretendamos efectuar. Con lo cual incluso se pueden, con la incorporación de equipos de control y de regulación, crear escenas. Y en un momento determinado, ya no solamente que la luz se apague cuando ya no sea necesaria, pues a partir de una hora determinada para respetar esos ciclos que comentábamos antes, sino que si en un momento determinado pues vemos que por la aportación de luz natural hace falta disminuir el nivel, pues se incorporan sensores crepusculares, etcétera, etcétera, que se van adecuando en cada momento con arreglo precisamente a esta situación. Adoptar mesures oportunes per combatre la contaminació lumínica i crear la consciència col·lectiva d'uns hàbits de consum energètics més sostenibles és fonamental. Protegir la fauna i recuperar la visibilitat del cel encara està a les nostres mans.